Avui hem aprovat per unanimitat la moció de l'Escola Mediterrània. Els pares ens demanaven que tots els partits recolzessin la, seva, la seva demanda perquè el P3 es matriculi aquest any i al mateix temps demanar un mapa estable educatiu a Viladecans. Nosaltres som fermes defensors de que una escola genera comunitat i que les escoles de Viladecans són necessàries. I a més a més creiem que la manera de construir ciutat és construint escoles. Del ple, el que m'agradaria remarcar, i posar en valor és que tots els grups polítics, els presents al ple i inclús els que són de Vilagans i no estan representats al ple, han manifestat el seu suport al Col·legi Mediterrani per a, que es mantingui la línia de P3 i s'ha arribat al consens de fer tot el possible tant aquí a l'Ajuntament com al Parlament de Catalunya. De les mocions d'avui destacarem dues. S'ha aprovat, amb el nostre vot també, el reivindicar que l'Escola Mediterrània mantingui el curs P3 per l'any vinent i així la seva continuïtat. Eh, ens hem dirigit a la Generalitat també reclamant aquesta continuïtat, que és difícil per temes demogràfics, però que estem també insistint a la nostra mesura de possibilitats perquè sigui així. En canvi, s'ha rebutjat la moció per adherir a la taula pel dret a decidir al Baix Obregat. És una llàstima que si 18 municipis del Baix Obregat donen suport al dret a decidir, el vot de Partit Socialista, Partit Popular i Plataforma faci que Viladecans no participi d'aquesta onada popular que portarà cap a la consulta del 9 de novembre. Bé, avui és per estar contents perquè hem aprovat recolzar a l'escola mediterrània, que jo crec que és el problema més important que tenim avui a la ciutat perquè hi han uns nens de P3 que han d'entrar a l'escola Mediterrània i esperem que amb l'ajut de tots que ha estat aquest ple ho aconseguim. I per això jo crec que aquest ple ha estat un ple excel·lent. Desde el Grupo Municipal de Plaza Mar Cataluña nos gustaría resaltar el apoyo que le hemos dado al equipo de gobierno sobre la moción de defensa de la, de la autonomía local, ya que entendemos que el ayuntamiento es la institución más cercana de los ciudadanos y creemos que es la que hay que proteger a ultranza, sobre todo en estos tiempos tan difíciles que, que estamos viviendo.